això, Ramon, què és? Això era el laboratori. Això és el laboratori. Aquí feien tota l'analítica dels vins. Això què era abans? Jo crec que això era un silo d'oliva. Un silo d'oliva? Jo crec que sí, perquè això estava de vora sota fona. Sí, sí. I aquí devia on entrava en l'oliva abans de posar la premsa, no? Sí, sí, sí. Ramon, quines varietats està... Quina varietat de raïm fas? Mira, de blanques tenim... Prensar blanc, que és mallorquina, sí. Que segons per Vinicius li diu moll. Moll. Però és prensar blanc. Després, chardonnay i sauvignon blanc. I de negres tenim tempranillo, merlot, cabernet i la mallorquina, que és quillot. La mallorquina que a mi m'agrada. Sí, sí, sí. Quillot sí. M'agrada més que les altres. Des de quan fa que te dediques a ser un viticultor? Un viticultor de cor ho he estat tota la vida, diguéssim, no? Però a Sant Puig des de 2001 pots parar-me a plantar i la primera cuita és de 2004. 2004. Sí, el primer Sant Puig, el primer vi de Sant Puig que va sortir és de 2004. Ara, si vols, podem anar a baix i t'ensenyaré el que és la bodega. La bodega de Sant Puig. De Sant Puig. No, això m'agrada. Passa, Felip, per favor. Gràcies. Cap aquí. Cap aquí. Sí, podem dovellar aquesta escala. Guapa, aquestes planxes que llavors li han donat un vernís i ara que hi pot donar manguera per tot, això sempre... Les instal·lacions són... estan bé, són modernes. Dona... Limolla, limolla. Sí, limolla. I jo, Felip, ara t'ho presentaré a la meva filla. Sí. Que m'ho pregui, que m'ho trobarem per aquí. Ah. Bon dia. Molt bon dia. Què tal? Benvingut. Com estàs? Sí, Isabel. Benvingut. Tens el meu braç dret i ella te podrà explicar tot el que vulguis saber d'aquí. O sigui, que ella és la teva hereva continuadora del teu projecte. Sí, sí, sí. Això ha de ser una responsabilitat i un... I un privilegi. Isabel, on mos trobam ara? Què és això? Bé, això és la sala de botes, com veus, aquí tenim totes les botes. Quan nosaltres érem nins, això eren els estables. Els estadors o hi havia els animals? Sí, hi havia els animals. Hi havia aquí, a dalt era la pera, no? I aquí hi havia els estables. El meu germà és arquitecte i mon pare ho varen arreglar. I varen posar totes aquestes pedres tan guapes, una antiga tafona, i ahir varen fer la sala de botes. Quanta producció de vi feis, Isabel? En un any podem fer entre 40 i 45.000 litres de vi. La bodega està planificada per arribar a fer-ne 50.000, però la veritat és que encara no hi hem arribat. Tampoc nosaltres no anem a una producció molt grossa i volen que el rent sigui bo i no coïn tot el que se produeix. Cercau la qualitat abans de la quantitat. Jo crec que com quasi tots els cellers de Mallorca és la nostra lluita. A part del tema de la qualitat, que jo crec que a Mallorca tots ho volen fer així, perquè són cellers petits, una cosa que Sant Puig és molt peculiar o molt particular nostra i n'estem molt orgulloses és que només feim el vi amb el nostre rem. Nosaltres no comprem rem a ningú perquè a la vall de Puigpanyent tenim un microclima que és un poc diferent, el rem se comporta aquí d'una altra manera, no tindria gaire sentit per nosaltres dur rem de fora per fer el vi. Ara entenc que aquesta qualitat que està cercant. Clar. Clar que sí, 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 sí. Quantes botes tenim aquí? Jo veig moltes. Sí, n'hi ha d'haver 60. Una seixantena de botes. La veritat és que quan estiguem en el futur en plena producció podran tenir moltes més, perquè està planificat que se pugui anar pujant. Sí, sí, sí. Però de moment plenes n'hi ha 60. No sé si mon pare t'ha convidat ja o no, però jo en lloc de xerrar tant de vi aniria a veure-ne. Han xerrat molt de vi amb en Ramon. Però jo troc que ja s'agrega amb ella necessita un poquet d'aquest bàlsam de vi. I d'anar-me en el despatx. Passeu vosaltres davant, jo aniré darrere. Passa, Felip. Moltes gràcies. Up! Ah! Bueno. Aquí sí està. Aquí s'està millor. No fa tant de fred. Bueno, ni saber mos podrà servir una mica. Això, Felip, és un criança de l'any 2011. Que ha estat 13 mesos dins botes de raure francès i americà, que du merlot, cabernet i tempranillo. Podem brindar? Molts anys. Molts anys. Que mos puguis venir a veure moltes vegades amb tanta salut com ara, per lo menys. Moltes gràcies. Ramon, Isabel, moltes gràcies per haver-nos acollit aquí, per haver-nos ensenyat a Sant Puig i vos desig que la pugueu conservar, gaudir, durant molts anys i moltes generacions. Gràcies. Gràcies.